Bon dia a tots, com esteu? Res, només volia comentar breument amb vosaltres el Doodle de Google. Aquest Doodle, actualment, és un Doodle relacionat amb Ignaz Semmelweis, que va ser qui va impulsar la idea de la importància de rentar-se molt bé les mans. D'acord? Aquí teniu la pàgina de Google amb el Doodle, però bueno, jo el vídeo el tinc aquí preparat perquè el veieu. Vinga, anem a posar-lo. Aquí està. Bàsicament el vídeo ens ensenya les passes, no? De rentar-nos les mans, primer doncs, com sempre, després entre els dits, vale, mica en mica. Fixeu-vos que hi ha un rellotge que dura tant com el vídeo, que té aproximadament 30-40 segons de rentar-se les mans. Això sobretot cada vegada que sortiu al carrer o que porteu algú de fora, per exemple algun missatger d'Amazon, una cosa que necessita un paquet o que sigui, doncs obrim el paquet, però amb molta cura, amb guants si possible, careta, etc. Quan acabem de tot això, si de cas, rentem molt bé les mans i sobretot no ens toquem la cara abans de rentar-nos les mans, d'acord? Total. Bàsicament el que he estat llegint sobre l'Ignaz Semmelweis aquest és que ell va començar a treballar perdoneu, que el cafè ell va començar a treballar a la clínica de maternitat de Viena i va arribar a veure una taxa de mortalitat molt, molt bèstia, no? Aquesta taxa de mortalitat venia principalment perquè hi havia estudiants de medicina que visitaven freqüentment aquella clínica tot just després d'estudiar com disseccionar cadàvers. Sí? O sigui, estaven estudiant medicina forense, vale? També el pavelló d'anatomia que estava allà a prop, no? Aleshores van decidir que s'havia de rentar les mans abans de tocar amb una dona que estava embarassada o de començar a treballar, diguéssim, d'ajudar amb un part, més que res perquè s'havia demostrat que les cèl·lules cadavèriques dels cadàvers amb els que practicaven les disseccions es traspassaven a les dones de la clínica. I això comportava doncs, febres, pudors molt fortes, etc., que al final ens acabava conduint a la mort de la pacient. Així que res, volia comentar amb vosaltres doncs, aquest detall històric i res, dir-vos que no sé si faré stream avui o no, jugar, segur que jugaré, però bueno, que estic aquí, que si voleu, no sé, que fem alguna cosa junts o el que sigui, doncs aquí estem, d'acord? Doncs això, renteu-vos bé les mans. Adéu.